qui preferiries per reforçar el Barça femení, esclar. Andrea Pereira, Asisat Oshoala o Leila Ouhadabi? Totes molt bones jugadores, però la Leila, com has dit aquest nom? Leila Ouhadabi. No, no les conec, vaja. Les tres són jugadores del Barça femení. Ja, ja, ja. Jo fitxaria la Rapinoe. La Rapinoe, quin equip juga ara? Juga als Estats Units. Amic. Bueno, aquestes tres ja les tens al Barça, eh? Ja, per això. Sí, ara, ja per això. Que sí, que sí. Ho sabies? Sí. Ah, val. La tercera no. Leila Ouhadabi? Aquesta no ho sabia. Sí, ja, ja, ja hi són. Molt bé, no has caigut en el parany. Pregunta trampa. És pregunta trampa. Ja, ja, ja m'ha estranyat. També et donaré com a pista que no tots els candidats se n'han sortit. Per mi és una sorpresa que em diguis que un dels dos se n'ha sortit.